L'Associació de Transports de Girona va ser la primera en posar el crit al cel davant la decisió de l'Ajuntament de Girona de restringir l'entrada de busos turístics al centre. Des de l'entitat consideren que no només els afecta a ells com a transportistes, sinó que discrimina els que venen en transport públic. I d'alguna manera doncs, el foragita del centre el porta doncs, cap a Fontejau i cap a l'estació d'autobusos, amb una sèrie de serveis en aquest cas, però clarament doncs, no té la mateixa proximitat doncs, que el visitant doncs, que arriba amb cotxe. En una reunió la setmana passada, Cetrans va proposar una solució intermitja i recorden que l'estudi previ al Pla Estratègic de Turisme quantificava en 6 milions d'euros el que els visitants d'un dia deixen a la ciutat al llarg de l'any. El que nosaltres proposem és una mesura molt simple, és propiciar i ser valents a propiciar diferents baixadors a la ciutat, fins i tot dividir, si és que convé, és a dir, entre uns que siguin de baixada i d'altres de recollida, de manera que ja generes un flux dels visitants, sí. Doncs poder ajudar el que pretenen a l'Ajuntament, que és buscar doncs, un encaminament d'aquest turista per diferents punts del barri vell. Des de la patronal del transport recorden que mesures per restringir el pas d'autocars als centres de les ciutats s'emprenen arreu d'Europa, però sempre lligades a serveis complementaris. És a dir, tu per entrar a Roma, és a dir, has de pagar una espècie de vinyeta per poder-hi accedir a canvi d'un servei, i precisament un servei que comporta uns aparcaments propers a les zones de visita, on en aquell punt doncs, hi pots, és a dir, s'ha habilitat especialment perquè es vinguin amb autobusos i per tant doncs, ja hi ha aquestes taxes, però precisament a canvi d'un servei, no a canvi d'un pitjor servei. I aquest és el gran tema. Els responsables de Cetrans recorden que el pla estratègic descriu que aquesta mesura vagi acompanyada de la reconversió del trenet turístic per poder transferir visitants al centre de la ciutat, mentre que de moment Girona s'ha quedat sense trenet.